Pues l'escaldada de Montitxelvo és especial perquè estem en el raconet únic de la vall d'Albaida on es podia plantar les varietats de raïm específiques que són bones per a fer pansa, perquè és una comarca a la vall d'Albaida que no és realment pansera, només de Castelló i part del terme de Llutxent cap avall, on arribava la brisa de la mar, es podia plantar el moscatell amb èxit i secar-la al sol i escaldada en lleixiu la pansa, o sigui el raïm, per obtenir una cosa que era molt apreciada antigament i que s'exportava a més món. Soc de Terrateig, un poble de la vall d'Albaida, tinc 69 anys i m'he guanyat la vida fent escola, en els sequers minuts, i de xicotiu, quan tenia 8 o 10 anys, en l'escaldada, jo era l'encarregat de fer el foc. Aleshores, aquests anys em van marcar, ho tinc tot gravat, l'olor de la caldera, ho tinc molt gravat i ara fa 10 anys que hem recuperat aquesta festa i estem fent-la en 4 pobles i la gent està mirant com era allò. Aquella feina tan important que durant 50 anys va ser el motor econòmic, era el més important de les marines i de la part oriental de la vall d'Albaida, que és Terrateig, Aielo, Montitxelvo. I és la demostració de que quan un poble vol fer coses, si la gent s'implica, se pot. I l'únic que fem és, podríem dir, honrar el que feien els nostres abuelos. I agarrar i fer-ne, pues això, el que era una faena que se jugaven el jornal de tot l'any, se jugaven la renda de tot l'any, pues el que hem fet és algo lúdic, que la gent pugui estar esmorzant, la gent pugui estar això, disfrutant de Casimir i de Federico, contant d'una forma molt didàctica què és el que se feia, perquè n'hi ha una dita que diu que el que no es coneix no es valora. Bon dia, Pep. Ha aparegut? No saben res. Desaparecido en combate. Jo pensava que tu a les lluites també ja feien moltes pel poble. Si fora per mi,